Aquesta biblioteca va néixer al Casal de Joves de les Corts arrel d'una altra experiència que ja s'estava donant al barri, concretament al Cinema Renoir, en què recollien llibres, hi havia un punt de recollida de llibres on la gent els portava i els podia agafar, era com una mena d'intercanvi. Arrel d'aquí vam traslladar aquesta idea al Casal de Joves de les Corts, però vam intentar començar-nos a especialitzar en els temes que més ens interessaven en aquell moment, doncs política, història, etc. I bueno, va anar creixent fins que de ser el que és ara. Vam estar uns 8 mesos a 2 carrers d'aquí, que era el carrer Casanovas 17, fins que un dia de sobte ens van desallotjar i bé, vam haver de treure la biblioteca precipitadament, es va desordenar tot, va ser un caos i bueno, ha costat una miqueta tornar-ho a arrencar. I per qui vulgui venir a la biblioteca, doncs que s'afanyi perquè crec que li queda un mes. Nosaltres personalment hem fet una biblioteca generalista que consisteix en tenir alguns manuals i els autors més famosos de cada tema. Llavors, a més, tenir els autors alternatius. El 90% dels llibres que tenim aquí els puguis trobar en les biblioteques públiques o a la Biblioteca Nacional, que allà n'hi haurien de ser tots. El problema és que no estan agrupats. Per exemple, un cas curiós que m'he trobat jo personalment, quan estudiava a la Pompeu Fabra Ciències Polítiques i volies trobar un llibre d'anarquisme, no existia la secció d'anarquisme, existia la secció d'utopies. Aquí tu tens la secció d'anarquisme i tens la secció d'utopies, on trobaràs el George Orwell, el Rebelión en la Granja, el Mundo Feliz, etc. Els llibres de la biblioteca estan en préstec, perquè creiem que s'ha de mantenir la unitat de la biblioteca i que hi hagi un catàleg. I llavors el que s'ha de fer és fer-te el carnet. Bé, de fet això de fer carnets deu fer un parell de mesos que hem començat. I la idea per més endavant és que aquest carnet serveixi també per fer el préstec a nivell de la xarxa de biblioteca. Sí, o sigui, el tema de regalar llibres, jo li recomano a qualsevol centre social que vulgui tenir bona relació amb els veïns, perquè no sé si és que és gratis o és que són llibres, és la combinació de les dues coses, però tothom està encantat. Sí, estem prestant bastants llibres, no et sabria dir un número exacte, però la gent sent molta curiositat a l'hora d'entrar en una casa ocupada. El fet de trobar-se una biblioteca doncs sobta, i més si està mínimament ben organitzada i té